Trec el cap per la finestra del vagó. Veig algú que espera a l'estació amb un paper que du el meu nom. Pujo un cotxe que té més anys que jo. A la ràdio sona la cançó Take Me Home. Al costat del menjador, a mitjanit, de sobte sento un crit, i algú que riu em fa sortir del llit. Esperem, Dios, el segon pis. Recordo aquell moment i ens veig a tots tan bé. Tornaria a agafar el tren, tornaria a aquell hotel per trobar-te entre la gent.